Doncs bé, ara començarem amb el primer punt sobre la revisió de com va la campanya. Té la paraula el Noé. Bon dia, soc el Noé, soc delegat de l'USTEC a Tarragona i jo us presentaré la campanya i us explicaré una mica en quin punt ens trobem actualment. Les principals reivindicacions de la campanya, definides pel propi col·lectiu, són recuperar el poder adquisitiu que hem perdut, més d'un 25% de pèrdua de poder adquisitiu des del 2009, i aconseguir que el sistema d'actualització salarial estigui vinculat a la inflació. Volem també, una de les reivindicacions també és abaixar les ràtios i incrementar la plantilla amb més recursos per a la inclusiva, revertir les retallades pendents, com ara el deute dels estadis, reducció de la sobrecàrrega, menys burocràcia, que totes les feines que es facin es paguin, i, per últim, democràcia real als centres. Més pluralitat als claustres, que últimament són unidireccionals, que hi hagi intervenció real dels docents als claustres. Per tot això, per aconseguir aquestes reivindicacions, doncs hem dissenyat un pla en el que exigim aquest increment del 25% del sou i abaixar les ràtios, reduir la burocràcia. Això ho volem aconseguir fent una planificació estratègica. Sento com eco. Sí, tanqueu els micros, perquè si no... Sí, sisplau, si no és una mica complicat. Fem una planificació estratègica, és a dir, establir un pla a llarg termini amb la col·laboració de tot el col·lectiu. Això és importantíssim, la col·laboració de tots els docents, fent xarxa en cada centre, organitzant-nos i amb l'objectiu de fer pressió política i, si és necessari, arribar a mobilitzacions i, una vegada sostinguda en el temps, mobilitzacions que seran exitoses si realment tenim la força de tot el col·lectiu. Quines són les fases, una mica de... Si tirem una mica enrere, les fases de la campanya va començar el curs passat. Al primer trimestre es va presentar un estudi sobre el malestar docent, on es van enviar es van enviar, de fet, enquestes a tots els docents, es van respondre unes 14.000 enquestes i a partir d'allà es van definir 3 eixos de reivindicació, que bàsicament és el que hem comentat: increment de salari, abaixar les ràtios i més democràcia. Els propis docents van definir aquestes prioritats. Al segon trimestre es van fer entrevistes personals als centres. Els delegats i delegades a cada centre entrevistaven els docents per acabar de definir les prioritats, acabar de recollir les inquietuds, els malestars, i també per començar a engrescar la gent, per començar a promoure l'organització a cada centre, a aconseguir enllaços o referents, és a dir, persones que es vulguin comprometre, persones que vulguin col·laborar amb la campanya i així sumar forces entre tots. Al tercer trimestre del curs passat es va iniciar ja la recollida de signatures i es van començar les primeres accions. La recollida de signatures, al final, el que volem és que signin els docents com una mostra de compromís amb la campanya, com una mostra de que volem teixir una xarxa i col·laborar entre tots. Primer trimestre ja d'aquest curs, fins al desembre, el que farem és finalitzar la recollida de signatures. Una vegada finalitzada es farà una entrega a l'administració i amb això aconseguir pressió política, aconseguir pressionar l'administració perquè atengui les nostres demandes. Si això no és així, doncs segon trimestre està per veure les dates una mica en funció de com vagin les coses, doncs començarien les mobilitzacions i, en cas que fos necessari, es convocaria una vaga massiva de diversos dies, amb tota la força del col·lectiu, amb tota la força que hem anat acumulant durant la campanya.
una mica podem veure això aquí, aquest gràfic. És una mica un resum visual del que hem comentat. Fixeu-vos aquí, inici del segon trimestre del curs passat, és quan es defineixen les prioritats, el propi col·lectiu manifesta quines són les seves prioritats, les seves reivindicacions amb enquestes i entrevistes, la fase de recollida de signatures on estem ara, a la vegada també estem intentant cada vegada tenir més enllaços, més referents, més persones que es comprometin als centres a teixir la xarxa, a ajudar a que cada vegada més companys s'hi sumin. Això incrementa la pressió política, en paral·lel a accions arreu del territori, i arribarien ja aquí veiem mobilitzacions i una possible vaga ja cap al segon trimestre d'aquest curs. En quin punt ens trobem ara mateix? Doncs podem, companyes, companys, podem celebrar que ara mateix ja tenim recollides més de 15.000 signatures i més de 500 centres on la majoria del claustre ha signat i, per tant, està compromès en la campanya. I, evidentment, continuem recollint signatures, estem trepitjant l'accelerador, estem intentant fer un efecte bola de neu, que cada vegada més gent s'engresqui. Aquí veieu una miqueta al cartell, aquests 500 centres amb una majoria del claustre compromesa, més de 15.000 companyes que han signat. I seguim. Ara tenim tota una feina important fins a final de trimestre per aconseguir que més i més companyes signin i es comprometin a aconseguir més referents, a aconseguir cada vegada més força amb el col·lectiu. La meva part ja estaria. Passo la paraula a l'Eduard. Molt bé, moltes gràcies, Noé. Passarem al segon punt, que és sobre el manual de resistència, que el farà l'Alba, i després agafaré 5 paraules de màxim 2 minuts. I recordeu no aixecar les mans fins que acabi el punt l'Alba i jo digui ara podeu aixecar les mans, perquè així donem oportunitat a tothom que pugui aixecar la mà. Doncs endavant. Gràcies, Edu, i gràcies, Noé. Doncs sí, jo us vinc a presentar el manual de resistència per a centres organitzats, que ve a ser un recull de les accions que heu anat proposant quan vam fer enquestes al principi de tot, que hem comentat que vam fer les entrevistes un a un, individuals. La gent proposava perquè es demanava quines accions estava la gent disposada a fer i què pensaven que es podia fer a més, altres accions, altres propostes. Llavors, com que hem dit que necessitem anar incrementant la pressió i fer accions, la intenció és que cada centre s'organitzi i es vagin fent accions, que algunes poden ser més coordinades arreu del territori i altres poden ser d'un centre sol que decideix fer tal acció. Llavors, recollint totes aquestes idees, hem creat un manual de resistència que inclou diferents opcions. Aquí veieu, seria un díptic plegat en dos, i aquí veieu llavors la portada i la contraportada, diguéssim, que posa esborranyar tot perquè avui volíem presentar-vos això des del grup que tenim de materials, que més endavant presentarem els grups de treball que tenim per si us voleu implicar i ajudar-nos, però des del grup aquest de treball de materials hem fet aquest díptic on al davant de tot presenta el manual de resistència per a centres organitzats i us diu que som-hi, ara és el moment, ens cal organitzar-nos per recuperar unes condicions laborals dignes. El nostre objectiu, dignificar l'educació. I al darrere, a les 3 grans eixos de preu sobrecàrrega, salaris dignes i democràcia als centres. I el lema d'aquest any, que és organitzar-nos, passar a l'acció i guanyar. Això seria això. I això que us deia, que és esborrany tot perquè si ara després voleu dir la vostra, afegir accions, treure alguna, doncs que tot està subjecte a canvi, per això és esborrany. Si pots passar, sisplau, Noé. I al dintre aquest díptic hi hauria aquestes dues planes, que la primera ens presenta 5 primers passos que es poden fer a nivell individual per fer incrementar la campanya i mobilitzar-se. El primer de tots és el manifest. Tots ells venen amb QRs, com veieu a la dreta de cada un dels passos, perquè enllacen directament a com fer aquella acció. Signar el manifest és el que ens dona força. Segurament tothom que sou aquí heu signat i sabeu que teniu les signatures del vostre centre, i si no és així, poseu-vos en contacte amb la delegada o delegat del vostre centre per tenir aquest manifest, o vosaltres mateixos des de la web es pot imprimir, recollir i contactar amb vostè perquè us ho passem a buscar.
Aquesta força és un compromís i ens dona força perquè quan signes, no només signes que estàs d'acord amb les reivindicacions, la baixada de ràtios, la pujada de salaris i més recursos per a la inclusiva, sinó que a més, i treure sobrecàrrega, sinó que a més et compromets a fer accions i anar en la línia d'aconseguir això. El segon és sumar-se a la mobilització, que és això de fer enllaços. Segurament els que sou aquí sou enllaços del vostre centre i si no ho sou us animem a fer-ho perquè entre tots i totes podem aconseguir-ho i és important la implicació de gent de cada centre perquè no podem arribar a tots els centres alhora. Llavors, si a cada centre tenim com a mínim una persona o dues o tres que liderin, així guanyem la força arreu del territori. La tercera és fer-se enllaç, que és el que us acabo de comentar, perquè l'anterior, disculpeu, és omplir les accions que estàs disposat a fer, però no necessàriament implica fer-se enllaç. Fer-se enllaç ja és un tercer pas. El 4 és organitzar-se als centres, que això recomanem altament constituir assemblees, que és el que posa a la dreta que després arribarem. I l'últim que us recomanem és afiliar-vos a un sindicat. Nosaltres, evidentment, us recomanarem que us afilieu a USTEC, però tenim demostrat que aquells territoris amb més afiliació són on aconseguim més guanys perquè hi ha més mobilització i més implicació. Llavors, a la dreta, les 3 opcions així majoritàries que hem destacat són constitució d'assemblees. Això ens va molt bé per organitzar-nos a nivell de territori perquè podem fer una assemblea de centre i aquesta assemblea de centre coordinar-se amb el territori a nivell ja sigui de barri o de municipi i després a nivell de tota Catalunya. I això ens és molt útil per les següents accions de la campanya que ha explicat el Noé abans, de fer accions més contundents, de mobilitzacions a gran escala i si cal la vaga indefinida. I aquí no es veu gaire bé, no sé com de gran teniu la pantalla vosaltres, però aquí a l'esquerra hi ha com 4 tics i aquí hi ha indicacions a l'hora de constituir una assemblea, perquè alguns centres segurament ja teniu assemblea i això ja us sembla obvi el que estic explicant, però d'altres potser no heu constituït una assemblea o no sabeu que es podia fer. Llavors, primer de tot, recordar que és un dret, segons la Constitució, està recollit el dret de fer assemblees als centres. En segon lloc, que el més habitual és parlar amb la direcció i que s'habiliti un espai dins del centre, però si no es donen les condicions, l'assemblea es pot reunir fora del centre, buscar un lloc pertinent i fer-ho. Després, buscar aliances al territori amb altres assemblees d'altres centres. I, per últim, que no cal estar afiliat o afiliada a un sindicat per participar en una assemblea, que a vegades ens hem trobat aquesta confusió i que se sàpiga. Això d'una banda, organitzar-nos amb assemblees, molt important. D'altra banda, recomanem, perdó, si pots tirar enrere, començar a estalviar. No hem posat aquí... I no tengo ni oficina, ni oficinista... Silencio tothom i així... És que jo crec que és gent que es connecta, però si algú d'USTEC pot anar silenciant la gent, això. Començar a estalviar. Per què no posem caixa de resistència? Primerament, perquè jurídica ho està analitzant, si és viable, i segona, perquè costa molt d'organitzar a nivell macro. Llavors, el que recomanem és autoorganitzar-se als centres i individualment, de començar a estalviar per una vaga. Hi haurà segur que gent que diu és que jo no em puc permetre una vaga, però és que el que no podem permetre és seguir com som amb els salaris que tenim actualment i que vagi pujant la inflació i vagin pujant els preus i no fer-hi res. I la solució, si no s'arriba a una negociació abans amb tota la pressió que farem, haurem d'acabar anant a una vaga. Llavors, si hem d'arribar en aquest punt, sabent-ho amb antelació, anem estalviant. I per últim, recomanem la vaga de zel. Vaga de zel és aplicar mínims en el treball, fer només les funcions bàsiques. Això es pot fer individualment. Jo podria decidir no fer hores extra de mestre, no dedicar tardes, no anar a colònies, per exemple, però el que té més èxit és quan s'organitza tot un centre i es fa en tot un centre o fins i tot a nivell de barris, ciutats. Més endavant, veureu ara amb més material que us presentarem, que hem fet un decàleg d'accions que inclourien aquesta vaga de zel o vaga de mínims. Work to rule es diu en anglès, per si algú coneix l'expressió en anglès. Si pots passar, sisplau. Aquest decàleg que us presento, que és això de la vaga de zel, pot ser que hi hagi gent que no se senti còmoda, això ho sabem. També dic que això és una proposta que ha sortit de gent com vosaltres, que ens ho ha fet arribar amb les entrevistes, que no som nosaltres dient fem el mínim, perquè molts cops hi ha aquesta idea, no? És que la gent funcionària fa el mínim. No, és una manera de reivindicar-nos correcta i coherent i legal
i no hauria de generar un conflicte interpersonal ni malestar perquè estem fent el mínim i estem posant en evidència i visibilitzant que el sistema educatiu se sosté gràcies a l'esforç de tots i totes que ens impliquem més del que tocaria. Llavors, per això recomanem aquestes accions. Si passem, havíem pensat 10 opcions de serveis mínims, que és aquest decàleg que veureu a la dreta. Dreta i esquerra és exactament el mateix, el que passa que una de les 10 opcions que donàvem són opcions perquè no cal aplicar-les totes. És cada centre o cada persona individualment hauria de mirar quines li semblen que estan bé i si pot ser organitzar-se amb el seu centre. La diferència entre opcions i decàleg és que hi ha una en particular, que és aquesta de no fer colònies i sortides escolars, que té molta força, perquè llavors aquí ja no només afecta, sí que és veritat que hi ha gent que diu no, és que llavors afectes l'alumnat, sí, però amb aquesta afectació de l'alumnat temporalment, a la llarga estem buscant guanys per l'alumnat, o sigui, tot això estem intentant millorar l'educació. Per tant, sí que és veritat que aquest any potser no es farien colònies, però a la llarga estaríem aconseguint guanys per tothom, no només pels docents, sinó per tothom, el personal educatiu. Llavors, com que té molta força, perquè s'hi veuen afectades moltes altres agents, ja estem debatent i us animem a participar en el torn obert que ara obrirem en breu, si incloure'l dintre el decàleg o fer-la una acció a part com hem fet aquesta de constituir assemblees, vaga de zel o la caixa de resistència o començar a estalviar. La resta, opcions de serveis mínims, si pots tirar enrere, les llegeixo breument perquè potser teniu alguna altra idea o penseu que alguna no hauria d'estar aquí, això us animem a dir-ho en veu alta ara quan obrim, és desenvolupar només els càrrecs que cobrem, perquè com sabeu no cobrem tots els càrrecs, treballar només les 37,5 hores setmanals, treballar a un ritme tranquil i sostenible amb els descansos necessaris per mantenir una bona salut mental, fer tutories de pràctica, mentories de programa Sensei, tutories del TR, només si tenim les hores dins l'horari per fer-ho, perquè hi ha moltes tutories d'aquestes que no estan en l'horari, depèn del centre i de com s'organitzi. Fer les formacions que comptin com a hores treballades i no fer-les si no és el cas. Fer tota la comunicació interna del centre només a través del portàtil del centre, perquè no tenim un mòbil de feina i llavors va relacionar amb la següent, que és utilitzar el mòbil exclusivament en l'àmbit personal i desapuntar-se de grups de WhatsApp de coordinació dels centres, si no és que el vostre centre, que dubto, us donen un aparell mòbil i una targeta. Aplicar la desconnexió digital total de cara al centre fora de l'horari laboral. I, per últim, només utilitzar material tecnològic proporcionat pel centre i pedagògic. Llavors, hi ha aquesta deuena que està en blau a la dreta, que és fer només sortides colònies si són dins l'horari lectiu i són reconegudes com a hores de permanència, que és aquesta que estem valorant si incloure-la no en el decàleg. Aquest decàleg està, aquí el veieu com retallat, però seria un full d'INA 4 o d'INA 3, segons la mida que es vulgui, per penjar als centres i que estigui ben visible. I per últim, si podem passar, també tenim un recull de possibles accions, que són també accions que han anat sortint d'aquestes enquestes i entrevistes, com ara difondre fotos o vídeos a les xarxes de la campanya, penjar una pancarta al centre, veieu que totes són molt visuals, tenim la imatge al costat, avisar els mitjans quan es té una majoria de gent que ha signat la campanya, ja sigui en el centre o en el municipi, avisar els mitjans, presentar la petició a l'Ajuntament, al Consell Comarcal i al Servei Territorial, això a mesura que es van escalant, que anem aconseguint majoria als diferents centres, enregistrar i difondre queixes de docents, personal educatiu, d'atenció educativa, alumnes i famílies sobre les mancances i mala gestió del sistema educatiu per augmentar la pressió. És que totes són accions per augmentar la pressió. Presentar el manifest i demanar-ne l'adhesió pública a l'AFA del centre, de l'Associació de Famílies. Aquest de fer les programacions amb intel·ligència artificial per demostrar el despropòsit de la normativa vigent, hem de dir que ho estem estudiant amb la nostra jurídica de si seria legal o no i si es contradiria una mica amb... O sigui, sí, perquè tot això, evidentment, no volem que ningú surti perjudicat, el que volem és millorar l'educació. Llavors, després tenim fer una cremada simbòlica de la burocràcia sense sentit que ens obliguen a fer. Estic segura que més d'una persona aquí s'ha sentit que estava perdent la tarda fent coses que no hauria d'estar fent quan altres que sí que realment importen no l'estava programant. Qualificar amb excel·lent tot l'alumnat per evidenciar l'absurditat de l'actual sistema d'avaluació. Aquesta també l'està mirant jurídica. I l'última, que és aquesta que hem inclòs, que trauríem del decàleg, si us sembla bé, és no fer sortides ni colònies. Llavors, a partir d'aquí,
Si us sembla bé, obriríem un petit torn de que cadascú pugui dir la seva, si penseu que hi ha alguna acció que no hauria de ser-hi o que hauria de ser-hi i no ha aparegut, o si voleu opinar sobre això de sortides, si posar-ho en aquest llistat o en el decàleg. Gràcies, Alba. Gràcies. Ja s'ha situat, el company anterior una mica l'estat i el pla de la campanya. Jo em centraré una mica què fem en les properes setmanes i mesos per seguir avançant. I començant per la recollida de signatures, que és l'acció que centra en aquests moments l'acció sindical que estem fent. Volem d'aquí al Nadal, és a dir, d'aquí a fi d'any, arribar al 70% del col·lectiu docent i del personal d'atenció educativa que hagin signat la petició per la millora de salaris i reduir la càrrega de feina, és a dir, per dignificar la professió. És un objectiu molt ambiciós, però és que el que volem és assolir una àmplia majoria de forma que puguem traslladar a l'administració un missatge potent d'unitat de tot el col·lectiu, perquè no tinguin més remei que fer-nos cas. Llavors, per avançar cap a aquest objectiu, també ens hem marcat com uns objectius intermitjos i, a veure si ara a finals de setembre podem arribar al 30%, a finals d'octubre al 45%, novembre al 60%, i mica en mica apropar-nos. Hi ha algunes experiències d'èxit que anem compartint en el fòrum Dignifiquem la nostra professió a Telegram, que si algú de les persones presents no hi és, recomanem que hi entreu, perquè és una eina de coordinació i és tan fàcil com posar Dignifiquem a Telegram. Llavors, aquí hi ha presents companyes com la Yolanda o la Maria Lluïsa de l'Institut Barri Barrós o de l'Escola La Sadeta, que després en el torn de paraula compartiran breument la seva experiència, perquè en aquests centres, com a molts altres, ja hem arribat al 100% de signatures. Poso dos exemples de Barcelona com a delegat del Consorci que em queden a prop, però segur que n'hi ha molts altres. Per exemple, a Lleida, a l'Alt Pirineu i Aran també s'està fent una feina molt bona per avançar, d'acord? O, per exemple, no hi ha fórmules màgiques, però avui he anat a fer suport a un company, el Juan Carlos, delegat de l'Institut Escola del Treball de Barcelona, on hi ha 259 treballadors i treballadores, és a dir, un megaclaustre, i aprofitant l'avinentesa que tenien claustre, ens hem posat allà a rebre la gent i en 20 minuts hem aconseguit 90 signatures. És molt eficient i potser és una fórmula a intentar en altres centres així grans, cosa que no treu la importància de parlar tu a tu i animar els companys i companyes en converses persona a persona. Per tant, és superimportant generalitzar les bones experiències, però també hem d'anar en compte, hem de ser honestos i honestes i no caure en el triomfalisme. A dia d'avui, la dada global de nivell de signatures assolides, ja l'ha dit el Noé, 15.000 signatures, però no deixa de ser un 20% aproximadament respecte a la total del col·lectiu. Són gairebé 100.000 treballadors i treballadores a l'educació pública. Per tant, hi ha molta feina a fer. A més, hi ha resultats desiguals segons els territoris i els centres. Aquesta informació de seguiment, del nombre de signatures, de cada servei territorial i de cada centre educatiu, la compartirem en breu a la web i tothom ho podrà consultar. Però aprofitem per fer una crida als enllaços, la gent que treballa dia a dia en el centre educatiu, perquè el paper és clau, perquè la relació amb els companys i companyes del centre en el dia a dia és el que permet anar fent aquesta xarxa de què parlàvem per anar engrescant la gent. Aquesta campanya de Dignifiquem la professió s'inspira en els principis de sindicalisme de base, és a dir, en escoltar la gent desencissada, identificar els problemes prioritaris, relacionar-los amb el programa sindical, però també en demanar-vos explícitament això que us unia a la campanya i que esdevingueu subjectes actius de la lluita. O sigui, l'orientació és que el sindicat ha de ser una eina en la qual els treballadors i treballadores actuem plegades per forçar l'empresari a fer allò que volem, en aquest cas el departament. Però està clar que el moviment ha de transcendir el sindicat i hem d'anar fent accions en escalada, una pressió progressiva sobre el departament i activar a més i més companys i companyes. I per això, com ja s'ha avançat, és clau engegar
assemblees de centre i de zona. Sabem que la vaga és la nostra eina més potent, però per fer una marató has d'entrenar abans, oi? Perquè si no el dia de la marató no arribes a la meta. De la mateixa manera, per fer una vaga que sigui massiva i exitosa, cal fer múscul abans. I la millor manera de fer múscul és fer assemblees, perquè és així com promovem la democràcia des de baix i la implicació de majories. Llavors, en aquesta diapositiva que compartim, doncs, podeu veure com fem per organitzar una assemblea. L'Alba ja ho ha avançat, no? Hem de parlar amb la gent propera, el nostre entorn, compartir els objectius. És important que el grup que ha impulsat l'assemblea comparteixi una visió de què és el que volem fer, no? Buscar les eines a l'abast, un grup de WhatsApp, Telegram. Per convocar una assemblea cal anunciar-la en temps perquè tothom es pugui reservar la data i participar-hi, cercar un lloc adient, propici, d'acord? Però que sigui amb uns objectius molt clars. I, bueno, estem facilitant materials per acompanyar a la gent en aquest procés i ja sabeu que teniu a l'abast el vostre delegat o delegada de centre pel que faci falta. D'acord? I ja per últim, doncs, bueno, simultàniament impulsem altres accions com xerrades sobre nòmines i pèrdua de poder adquisitiu que estem fent als territoris i estem començant a portar-les als centres educatius, que bàsicament és per mostrar d'on surten les retallades salarials que han enfonsat el nostre poder adquisitiu i així guanyar més gent a la necessitat de mobilitzar-se pel 25% de pujada de salaris. I les mocions als ajuntaments. A veure, en aquest creixendo de la campanya, a mesura que hi hagi municipis on ja tinguem una majoria de signatures, volem fer una moció a l'Ajuntament, aquest municipi, amb l'objectiu de que, bueno, mica en mica, hi hagi cada cop més ajuntaments que aprovin una moció en suport a la campanya i que instin a la Generalitat a obrir un procés de negociació per a la millora de les condicions laborals dels professionals de l'educació pública. A hores d'ara ja portem uns 100 municipis on s'ha assolit aquesta fita i en breu tindrem enllestit aquesta moció i començarem a adreçar a regidores d'educació, als mitjans de comunicació, etc. D'acord? Doncs això és tot per la meva part. Moltes gràcies, Isaac. Doncs ara passarem al quart punt, que és sobre l'agenda, i tenen la paraula l'Imma i l'Òscar. Endavant. Bona tarda. Jo us parlaré, primer de tot, el que estem fent amb la coordinadora de sindicats dels altres sindicats. Diguem que la fita central que tenim en aquest primer trimestre és una gran manifestació unitària amb tots els sindicats que participen en la mesa de negociació amb l'administració. Llavors, aquesta gran manifestació unitària, que serà a finals d'octubre, no és una acció més, és un punt de partida d'un cicle de lluites. Nosaltres vam començar a fer una reunió, a proposta d'USTEC, es va fer una reunió amb tots els sindicats que participen en aquesta mesa de negociació i allí es va acordar treballar plegades. I el primer que es va acordar és fer un manifest unitari amb reivindicacions comuns. En aquest manifest unitari es van acceptar les dues principals reivindicacions del col·lectiu segons les entrevistes que nosaltres tenim fetes, que són el 25% del sou i és revertir la sobrecàrrega de feina. I, a més, es va també consensuar amb la resta de sindicats i incloure l'eliminació del decret de plantilles i de direccions en aquest manifest unitari i també consensuar el currículum. Llavors, el primer pas que tenim que fer plegades amb aquesta coordinadora de sindicats és el 7 d'octubre una roda de premsa i una concentració davant del Departament d'Educació. Allí el que farem serà registrar conjuntament amb la resta de sindicats una petició formal per negociar amb el departament les nostres condicions laborals. Aquesta petició formal, com està feta per tots els sindicats, l'administració té 15 dies per a donar-nos una data, per a començar a negociar. I aquell dia, aquell 7 d'octubre, ja s'anunciarà el dia de la gran manifestació. Aquesta gran manifestació serà a finals d'octubre,
el lloc encara està per consensuar, pot ser que se pugui decidir de fer-la totes a Barcelona o fer diferents manifestacions als diferents territoris, però aquesta gran manifestació serà el primer termòmetre per veure si el professorat està disposat a moure's i a fer sentir la seva veu. Aquesta manifestació no és un punt final, no és un objectiu final, és el punt d'inici d'un cicle de pressió i de lluita compartida amb la resta de sindicats i que ens durà a guanyar amb el temps, aquest cicle de pressió i de lluita compartida. Per tant, és clau que en aquesta manifestació de finals d'octubre siguem totes al carrer. Això és clau, perquè d'aquesta manera podrem demostrar la nostra força gràcies a la nostra unió. I això és tot, companyes. Vale, no, bueno, primer una cosa que l'Eric, crec que un company que es deia Eric, crec que sí, ha preguntat tot el tema de les sortides. Les sortides, si estan a dins de la planificació anual, s'han de fer, llavors potser hauríem de matisar, no programar sortides, perquè al final som els professorats qui programem les sortides i si les hem programades i ja estan a la planificació anual és horari obligatori. El que passa és que hem de compensar les hores que fas de més si aquell dia fas més hores de les que toquen. Sobre les colònies, ara com ara no hem desplegat l'article de la LEC que ens obligaria a fer-les. Per tant, no són obligatòries, són en funció de la disponibilitat. Llavors, mireu, hi ha tot un tema de que s'està parlant molt que hem d'anar a la vaga, evidentment, tant de bo poguéssim començar a fer vagues. Si amb tot el que hem perdut de diners, si fem una vaga i ens gastem 1.000 euros en una vaga, que són uns 10 dies, encara recuperem un 25% del salari, encara sortim guanyant molts diners. Però, llavors, com que tot això és molt més fàcil de dir-ho que d'organitzar-ho, de fer-ho, perquè al final, si la vaga la fem un 20%, doncs no acabem recuperant les coses. Quan vam fer les vagues per recuperar l'hora lectiva i el concurs de mèrits vam arribar a tenir un 45% de gent fent vaga. I vam aconseguir tot el que demanàvem. I ara estem demanant una cosa molt grossa, que és el 25% de recuperació, o no estem demanant, anem dirigides a aconseguir el 25% de recuperació del salari i la reducció de la ràtio i l'eliminació de les tasques fum. Llavors, què hem decidit? Hem vist que tant Astúries com el País Basc, Euskadi, havien fet unes vagues i havien aconseguit unes victòries bastant importants i a Cantàbria ara estan en ell, hem començat el curs amb vagues. Llavors, el 18 d'octubre, a les Cotxeres de Sants, molt a prop de l'estació de Sants, a la plaça Bonet i Moixí, hi ha un centre cívic que es diu Cotxeres de Sants i hi ha una sala d'actes. I llavors plantegem aquesta xerrada de debat. Jo penso que és molt important que aquell dia siguem molta gent, perquè serà com una primera també trobada d'enllaços en directe. I podem fer xarxa i segurament coneixeràs gent del teu poble o de la teva zona que està per allà. I la gent que ve ha estat implicada o està implicada en aquestes lluites des del primer minut i ens poden explicar molts temes interessants de com han poder arribar a fer 8, 10 o 12 jornades de vaga, com vam fer en algun cas. Llavors, convidar tothom, hem fet 2 cartells, cadascú que mogui una mica el que més li agradi i això, ja està. Ens veiem al 18. Doncs moltes gràcies, Imma i Òscar. Doncs ara passem al 5è punt sobre grups de treball. Té la paraula l'Anna. Hola, bona tarda. Bé, presentem aquest punt. Aviam, pots passar la diapositiva? Bé, els grups de treball són uns grups que nosaltres de moment tenim interns i són grups que treballen diferents aspectes de la campanya. Doncs poden ser creació de materials, anàlisis de poder a l'hora de crear contactes tant amb mitjans com amb agents que poden ser de pes. Aquests grups fins ara han sigut interns, però tant consideració nostra com gent que ens ha demanat ostres, doncs m'agradaria formar part del grup de creació de material perquè això domino bastant i hi ha moltes vegades que tinc idees i penso coses. Doncs ara mateix el que hem decidit i el que proposem en aquesta assemblea és això, obrir aquests grups de treball, us els volem presentar juntament amb les tasques que es fan a dintre per si qualsevol de les persones que està aquí o si coneixeu algú que pot estar interessat,
que s'uneixi i formi part d'aquesta campanya i d'aquesta difusió des del sector que més li interessi. Els diferents grups que hem creat són anàlisis de poder i incidència política, que seria elaborar propostes que ajudin a acumular més poder com a col·lectiu de treballadores amb la negociació col·lectiva. També identificar actors claus, que això serien institucions, partits, premsa, tota aquella gent que creiem que poden ser beneficiosos i a l'hora de tirar endavant les nostres reivindicacions i que podem contactar amb ells i crear aliances que seran profitoses. Després està la creació de material de difusió, que és bastant clar i senzill, seria dissenyar tot tipus de material, ja siguin cartells, octavetes, pancartes, elaborar lemes, consignes, tot el que pugui ser per distribuir arreu, centres, xarxes, etc. i difondre les idees o a vegades són notícies o el que se'ns acudeixi que pot interessar i impulsar el que estem tirant endavant, les reivindicacions, la campanya, etc. Si podeu passar a la següent. Aquí. Després hi ha dos grups més, que són el de formació i gestió d'actes i mobilitzacions. Aquest seria molt relacionat amb ajudar a gestionar tot el que siguin actes, assemblees, xerrades, mobilitzacions, i pot ser des de planificar-les fins a encarregar-se de la logística, coordinar el voluntariat, fer formacions. Aquest és un grup molt ampli i que a més estarà força actiu perquè la idea és fer moltes accions, molts actes, tant com sigui possible. I es pot participar des de moltes maneres, tant ja sigui per logística, per ideació, planificació, etc. I finalment tenim el Telegram, que és el fòrum de Dignifiquem la Professió, que s'ha de dignificar, s'ha de dinamitzar, monitoritzar una miqueta, fer les interaccions, vetllar perquè es responguin els missatges que a vegades la gent comenta o les preguntes que es fan, viralitzar a vegades missatges clau o material que s'ha creat des de comunicació. Seria sobretot gestionar aquest grup perquè estigui viu i perquè la gent hi pugui participar de manera activa i se senti resposta i estigui al dia de com estem anant. Aquests serien els 4 grups. Llavors, si hi ha algú d'aquí que estigués interessat o que coneix algú que té l'inquietud de formar-ne part, aquí dalt, com veieu, passarem un qüestionari tant pel Telegram de Dignifiquem, que és aquest que teniu aquí dalt, l'adreça, i també a la nostra web, dintre de la secció de campanya, hi ha un formulari que s'actualitzarà properament, on hi haurà els diferents grups i les persones podreu apuntar-vos allà on creieu que més us agrada o que més podeu aportar. I això seria... De fet, aquest és el final de la nostra xerrada i ara donaríem pas exacte al torn obert de paraules per escoltar les vostres propostes, les vostres idees, els neguits. I si em doneu permís per contestar un moment això que s'ha comentat abans, dels patis, les excursions, etc. Això, a vostè, quan hem dit que consultem amb jurídica, és que hi ha clar, s'ha d'anar molt en compte perquè l'incompliment de l'obligació laboral seria un infringiment de la llei i del nostre contracte i això ens portaria a problemes. Llavors, sempre que pensem en accions, han de ser accions que no vagin en detriment de les nostres obligacions com a professors i com a docents i com a personal d'educació. Per exemple, el sindicat de llogateres, com que també tenen aquest problema, que han de fer mobilitzacions i accions sense transgredir la llei, el que fan és portar la llei al límit, és a dir, accions al límit. La gent diu, no avaluem, perquè ens ho han dit a molts centres. No, no es pot no avaluar perquè forma part de la teva tasca docent. El que sí pots fer és avaluar a l'últim moment, que això, per exemple, és el que fa el sindicat de llogaters. No deixa de pagar la renta, però ho fa sempre a l'últim moment, de manera que col·lapses el sistema. Aquestes accions així més extremes sí que són vàlides, però mai cap d'aquelles que vulneri els nostres deures bàsics com a docents.